Jo soc la Beatriu Gamundí, soc del grup parlamentari socialista i estic a dues comissions. Som la presidenta de la Comissió de Salut i llavors som la portaveu de la Comissió d'Afers Socials, Drets Humans i Esports. Per jo representa un lloc molt especial, poder canalitzar totes aquestes inquietuds, totes aquestes realitats i poder, a través d'iniciatives, ja siguin legislatives o no legislatives, transformar aquesta realitat cap a millor. És dia de presa de possessió. M'encanten les pel·lícules d'època, les pel·lícules romàntiques, també m'agrada passejar, estar amb els amics, amb la família, són real. L'anuari de l'envelliment de 2021 me diuen que faig molt bé Solomillo Wellington. Nadido, Life for Rent, Náufrago, d'en Tom Hanks. No són d'amagar res. Divertida, sincera i molt tenaç. De vegades som un poc caparruda, a un hotel, a una bugaderia. Va ser en aquesta sala on vaig ser elegida per part de totes les entitats que representaven el Consell de la Joventut, que no faci tanta de via, que disfruti més del camí. La sinceritat. Crec que hi ha d'haver un equilibri entre totes dues, tot i que sense cap dubte ni un m'atira més el cor.